Hola a tothom. Avui veurem com podem inserir línies geomètriques en un document de LibreOffice Writer. Bé, el que hem de fer és anar a buscar aquesta icona, la d'inserir línia, insertar la línia. Això està a la barra de format. Si no us apareix aquí, recordeu que les barres les podeu activar per aquí, barres d'herramientes, i buscar per aquí doncs, la que toqui. I en aquest cas està aquí a format. O si no la trobéssiu, hi ha alguna que és eines de dibuix, aquí, que té més opcions de dibuix. D'acord? La podríem activar i ara apareixerà. Ens apareixeria aquí insertar línia i bueno, molts més elements de dibuix. D'acord? De moment, amb aquesta ja farem prou. Bé, doncs què fem? L'activem, fem la marca, veiem que ens queda en blau i que el cursor se'ns ha canviat d'aquesta forma. Per tant, jo ara faig clic a un lloc i arrossego i allà és on m'apareix la línia. Vale? Ara la faré malament. Malament, em queda torta. D'acord? Aquí a la part de propietats podeu veure com ens ha quedat. Si ens anem a posició i tamany, ens diu una miqueta l'amplada, la llargada, i ens diu que això està a 1,26 graus. Doncs si vull que estigui horitzontal totalment, poso 0 i ens quedaria 0. Una altra opció també, quan fem les línies, és que si quan faig el primer clic de la línia i apreto la tecla Shift, fixeu-vos que em manté l'horitzontal. De fet, em puc anar movent i quan em vagi girant apareix els 45, els 90, els altres 45, 180, d'acord? I ell fa l'aproximació. Si deixo anar, doncs ja ho tindríem. Deixo anar el Shift, no ho recupera, marca on estic, i si apreto la tecla Shift es torna a posar horitzontal. En aquest cas ja he creat dues línies. Si la vull eliminar, doncs res, quan la tingui seleccionada, la elimino i queda eliminada. Fixeu-vos que se'ns queda la icona amb aquesta forma, per tant, si vam tornar a escriure, l'haurem de desactivar. Quan desactivo, ja torno a estar aquí i ja podria anar canviant i anar escrivint de nou. D'acord? Vale, anem a veure com podem parlar de les seves propietats. Jo senzillament la selecciono. Vale? Aquí a la barra lateral, si tinc activat l'opció de propietats, doncs surten totes les propietats de l'element que tinc seleccionat. En aquest cas és la línia. Vale? Doncs podríem canviar el color, la línia, etc. O si no, també podem anar per aquí, si no tenim això activat, fem botó dret a sobre i aquí on posa línia sortiran doncs, alguns elements, no? El mateix. Puc canviar el color de la línia, doncs, jo què sé, la farem d'aquest color. Li puc canviar l'estil. Doncs no sé, aquesta mateixa. D'acord? I li puc canviar doncs, el gruix. Vale? I podria fer una ombra a la línia. Bueno, hi ha diverses opcions que podríem anar canviant. Vale? El tipus de traç, hi podem posar fletxes al davant i al darrere, etc. D'acord? Anem a veure com queda aquesta opció que hem triat. Vale? Doncs ens quedaria així. Sí? Aquí el mateix, hem anat canviant el mateix, el tipus de línia, el color. I si la volguéssim, doncs evidentment quan ens posem a sobre que apareix aquesta icona la podem moure, la podem desplaçar, respecte als punts la podem fer més petita, recol·locar-la allà on vulguem, d'acord? Amb el Shift ens mantindria l'horitzonalitat o a l'angle de 45, vale? I jo penso que amb això ja ho tenim, vale? Vinga, fins la propera.